El Club Patí Artístic Manresa va demostrar el seu múscul organitzatiu gràcies al desè festival de patinatge artístic que es va celebrar al Pujolet. El pavelló es va omplir per veure l'evolució de patinadors i patinadores. El Club Patí Artístic Manresa és un dels clubs més resilients de la ciutat. Entrenar a la pista semicoberta a la Font dels Capellans fa que entrenin a precari. Ens està apostant tirar endavant, mantenir el club, per tema pistes, que és el que parlava amb el regidor. Tema pistes ho tenim molt complicat, perquè només tenim la font. Aquí patinem només un dia dins. Les mares volen apuntar les nenes i quan venen allà a la pista de la Font dels Capellans, clar, és molt complicada. N'hi ha molta gent que no agrada, n'hi ha molta brutícia i n'hi ha esquerres al terra. Que ens estan dient els ajuntaments, sí que és veritat que ara està parlant amb nosaltres i ens posen de la seva part per poder arreglar-ho tot, és veritat això, però que ens està costant moltíssim. Tot i així, el club és capaç de poder col·locar esportistes a campionats catalans. Tenim nenes que són molt bones, tenim nenes que s'han classificat a Copa Catalunya, a Copa Barcelona, encara que estan patinant en una pista precària. El club segueix endavant gràcies a l'empenta de les seves esportistes, equip i entrenadores. La federació ens demana, l'esquita i ens demana poder fer campionats i no els puguem fer, no els puguem fer perquè no tenim pista i és complicat, és molt complicat. Jo crec que estem tirant endavant perquè les nenes tenen moltes ganes i van pujant molt bé i tenim unes entrenadores que xapó. El desè festival de patinatge artístic va ser tot un èxit de qualitat esportiva, artística i de públic.